Hola, sacarines! Hola! Bueno, així estem, un diumenge més. No sé per què dic un diumenge més, si la setmana passada el diumenge no vaig pujar vídeo i ja fa 2 setmanes quasi que no comenten. Luimelia. No per res, sinó perquè no n'hi havia contenido. A veure, avui s'ha pujat el making of de la segona temporada del... Luimelia. I en principi sé que vaig dir que no anava a comentar-lo, però a veure com vos explique que ho trobo necessari perquè n'hi ha contenido Powerroll o Powerroll. Bueno, les que estareu mirant el vídeo sabreu perfectament el que és Powerroll, que és la shipeo de Pablo Usero i Carol Rovira, perquè ahí n'hi ha algo. És que fijo, o sea, ja està, és que no puc dir res més. Si algú no em creu i pensa que no és real, primer que em deixi comentaris si baix, no m'ho comenta ningú perquè jo sé que totes penseu que és real igual que jo, i això, i si algú no s'ho creu, doncs això, que em deixi un comentari baix i que vaig a veure entrevistes i cosetes d'elles. Jo no vull dir res, perquè, pues això, no vaig a dir res. Enteneu-s'ho i cotilleu. A veure, primer que res, antes que res, no se me olvida que avui també n'hi ha capítol de Veneno. Por favor. Per a que no pujar els dos vídeos junts, evidentment no vaig a pujar els dos vídeos avui, he pensat que Veneno el pujaré el dilluns i avui, com és en teoria l'últim de Luimelia diumenge, doncs demà, doncs avui serà l'últim diumenge i a partir d'ara pujaré dilluns per a comentar Veneno, que total queden 3 setmanes, però bueno. I ja, quan acabe de Veneno, estic pensant ja en parelles LGTB i aquestes coses per a veure momentazos i coses d'això, perquè n'hi ha parelles LGTB que jo no les he vistes. Per exemple, aneu a matar-me, però Los 100 jo no ho he vist, i llavors tindré que veure-ho. Glee la vaig veure farà... O sigui, aquesta quarantena la vaig veure Glee, jo no l'havia vista mai. Que merda, o sigui, que merda en sentit que jo no sé com he estat tant d'anys sense veure aquesta sèrie, no merezco. Però bueno, en fin, que avui estic així per comentar. Luimelia de Luisita i Amelia. Que imagine que si ho ha plegat hasta així és perquè ja sabeu el que és Luimelia. Ahora vienes tú a descubrir las Américas. I res, anem a veure el making of i res, vamos a ver qué hay aquí. Hala, empezamos comentando making of del... Luimelia de Luisita y Amelia. Hala, anem allá. Volumen, mi vida. ¿No se empuja? Sí. Hola amigas, amigos, amigues, bienvenidos. Arranca el making of de la segunda temporada de Luimelia. ¿Pero qué hacéis? Qué A guapes. ver, ni que fueran tus creadores, que las Luimelias somos nosotras. Bienvenidos al making of de Luimelia. Son molt guapes, súper, ¿qué hago? Me mato. Perquè ella està guapes i jo tan lletja. Y esta mañana ya me he despertado con unos nervios. Parla com si fuera de Pella al Norte, me Me veo. gustaban estas dos, pero van a ser geniales. Todavía yo creo que nos lo hemos pasado mejor incluso, hay mucho humor. Ole. Es una producción en la que estamos muchísima más gente que la primera, y se ha crecido en todos los aspectos y esperemos que al espectador también crezca como en entusiasmo. Es que va a quedar Dímelo muy bien. bonita. Es que la gente se va a descojonar. Madre mía. Mira, Satisfyer. Ay, qué mones. Qué mones. No merezco, yo voy con una Luisita o una Amelia. No merezco estar a soles, no merezco. Estoy sola. Que hablo con la pared, sube. Ay, eso era el primer capítulo. Ay, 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 se viene. Uy, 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 la Paula ha perdut el norte, se anava damunt d'ella. Lo que merecemos el fandom. Qué mones. Gatito, gordo. El primer capítulo fue como muy guay. Me gustó mucho, mucho rodar. Paula fent així no l'hem dit, li acabo de pinjar la boca. Vamos. No, cosas muy graciosas. Lo que merecemos. Es, Ay, los gatitos. ¿Cómo definirlo? Ni que yo voy. Ay, ay, ay. Que no, filla, que no trenca mi vida, que no. Ay. Maravilla.
Maravilloso, sí quiero. Maravilla. Muy bien. Cada día que me leía los guiones... Se hace la picha un lío. Decía, es que estoy llorando de la risa, tía. Esto es muy duro. Vete a cagar, Dios mío. Esta prueba de Satisfyer. Y luego lo puedes contar. Pues yo qué sabía. No. Yo creo que... Además, este es el mío. Pero no, Ala. ella no entiende nada de lo que... No me refiero que le puedo decir eso. Como ven, únete, que no he terminado. Ya. Bueno, tranquila, no he corrido. ¿Puedo decirlo? Sí que tuvimos que hacer una especie de Marranona. y pensar, ¿dónde? Ay. Qué momentazos. Cuando salen corriendo la una hacia la otra y se quedan mirándose en el portal, ¿qué pasa? Però la Luisi està plorant. Això per què no ho van veure? No merecemos. Jolín, y fue muy especial rodar eso. Sí. La verdad. Se la canción de la cuarentena, desde luego. Vale, el momento es, claro, salir del reencuentro y después del reencuentro y pasión absoluta. Esto es lo que vamos a hacer, ¿vale? Ay. Nosotros seguimos parando, ¿vale? Un momento de pie, para un segundo. Muerde el cuello, Ay. bájale algo, ¿vale? Por ahí. Vale. Quiero esto primero. ¡Pum! ¡Zas! Estamos nosotros aquí. Empotro a una. ¿Vale? ¡Pum! Muerdo. Le pongo el cuello. La cara de Caro. La disfruta. ¡Pum! Ay. Este lado, ¿vale? La otra. Muerdo, bla. Me giro y ya voy enredando hasta llegar a la cama. Nada. Entre bonita Entre bonita y la luz es esta, la que entra. Sí. ¿Por qué? Nunca jamás serías. Què es pensava? Que era una portada i l'altra. Vais bien. Dime que no. Tú llevas esto puesto, ¿no? ¡Ahí va, chaval! ¿Quién es? ¡Allá va! ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Uy, uy, uy, uy! Perdón. Blanco porque realmente lo tengo blanco. O sea, Tía, pero fue muy bonito, tío. Yo es que creo que de repente hubo un paso más allá. Estic en shock. Después comente. Emitir esto, que no haya censura, porque estamos acostumbradísimos a ver sexo heterosexual y necesitamos también sexo homosexual. Al final la televisión tiene un poder, ¿no? Que entra en las casas de la gente. Y sí, al final educa, ¿no? Tanto a los pequeños como a los mayores. Entonces, si lo ven y ven dos mujeres desnudas queriéndose, es que hay algo más bonito que eso, ¿sabes? Pues no. A veure, estic un poc així de m'ha quedat en shock. En estas temporadas... Qué fantasía. De las manos y O sea, no... pausa un moment. Algú m'explica la fantasia que acaba de veure? Estic nerviosa, no sé què dir. Suposo que les que estareu mirant aquest vídeo heu vist el making of, sabeu a quina escena m'estic referint, així que no puc dir res, o sea, és que estic nerviosa. Ai, marica. No sé què dir, estic nerviosa. Bueno, vaig a continuar mirant el making of i ja després comentem, però ja dic que estic nerviosa, vamos, ala, va. No concertarnos con nada. Ay, marica. Cada capítulo es como un regalito, como si los guionistas apostaran por algo nuevo, ¿no? Sí, nosotros no nos cortamos, o sea, decimos, si alguien no quiere parar los pies, ya vendrán. O sea, hemos podido jugar, y esto es lo mejor que podemos tener en la Qué profesión. guapa, Lucía. Yo creo
Qué bien has hablado, hija, y qué guapa que estás, mi vida. Que también una de las razones por las que Guapísima. Luimelia 2 y 3 ha crecido es por la aparición de más personajes. Y además, bueno, curraria con Itzi, Manu, Manolín, María, Ignacio... Bueno, estoy mezclando... Anava a dir ella, mesclant els noms, fantasia. Sí, también tener a Silma y a Ali, Bueno. ¿no? Ha sido muy guay. Luimelia es la bebé de Amar. Luimelia es una fantasía, ¿no? Y dentro de esa fantasía cabe todo. Estamos metiendo cosas completamente surrealistas. Con Borja te lo puedes esperar todo. ¿Qué va? Si no me hacen caso. Soy como la madre Teresa. O sea, pues empiezo a decir algo y nadie me hace caso. Soy exigente, pero nadie me hace caso. Entonces da igual. Bueno, pues aquí acaba el making de Qué la curtet. segunda temporada de Luimelia. Y que nos encanta, que en la primera temporada sí que había momentos que eran en plan, no me grabes, y ahora ya pasamos. Cuando vemos a Alejo es como uno más ya de nosotros y nos encanta. Pone cara de Bueno, un beso muy grande. Al adiós, guapa. Otro para ti. Ay. Uy. Qué giro dramático de los acontecimientos. A veure, pausa. Pausa perquè ja s'ha acabat. Continues sense poder reaccionar a la escena que he vist d'este capítol. Recordem, o sea, que Carol li ha dit a Paula, todo fuera. Y Paula li ha dit, bueno, lo vamos viendo. Tú dime lo que no y yo te digo lo que no. Estic en xoc, o sea, és que no sé què puc dir respecte a això. Que és una fantasia. Jo no sé, eixe moment, no sé, però m'ha agradat, fantasia. Pues ja s'ha acabat Luimelia, o sea, la temporada 2. Falta la 3, que no sé si van dir que era finals d'any, no trobo que van dir que era 2021, no? Falta de que confirmen temporada 4, temporada 5, temporada 6... Per mi no se volen fer N10, jo ho vaig dir al seu dia. Jo necessito saber que van a tornar a fer a Luisita i Amèlia. Vull dir, bé, que la temporada 3 ja està gravada, doncs jo necessito que em diguen que van haver més temporades i que elles tornaran a ser Luisita i Amèlia. Vull dir, manteneu el que estic dient. És que entrava i tot no sé parlar, què la passa? Estic nerviosa. Vegeu, avui m'ha pintat i tot TikTok, avui que és l'últim dia vaig assear-me un poc. A veure, en general la temporada, jo ho vaig dir fa 2 setmanes, en general la temporada m'ha faltat més contingut d'elles, en plan, més com profunditzar en la vida d'Amèlia, perquè d'Amèlia, total, l'únic que sabem és que és actriu, el seu millor amic és Nacho, i és nòvia de Luisita, vull dir, no sabem res d'ella, realment. No és com de Luisita, que sabem coses de la família, tal, però d'ella no sabem res. Entonces, per a mi, la segona temporada m'ha faltat profunditzar un poquet més en la vida d'Amèlia, nada más, i en la vida d'elles com a parella, en plan domèstiques, sabeu? Però bé, en general a mi m'ha agradat, a veure, sí que pense que els capítols si duran un poquet més, doncs igual haurem pogut gravar més escenes d'elles, però bueno, no passa res. Espero que la tercera temporada, doncs, no sé. En fi, espero que hi hagi més temporades, ja està, així, dit clar. Però res. Mentrestant, què farem? Doncs tornarem a veure la temporada 7. I ja està, tornem a veure la temporada 7, en bucle, i quan ens cansem començarem altra volta a la 8, després passarem des que se'n va Amèlia fins que torna, sí, rapidet, i ja està. I la 8 fins que se'n va anar a Manchester, bàsicament. Però bueno, jo és que ja estic mirant la temporada 7 altra volta, perquè mola. La temporada 7, però tinc que reconèixer la temporada 7 de les escenes d'elles, no estic mirant tota la temporada. Estic loqueta, estic cucú, però tampoc tant, vale? Vull donar-vos les gràcies a la gent que heu estat seguint cada setmana estos vídeos on jo comentava els capítols del Luimelia. No sé per què faig tantes coses a les mans, la damunt és que la poso superprop i me se veu una manota de Padre y Señor mío, però bueno, en fi, estic cucú. Gràcies als que heu vingut nous al canal, gràcies a tot això Luimelia de Luisita y Amelia. que gràcies als que s'heu quedat, als que esteu així, als que s'heu subscrit nous, i bueno, en fi, és que no sé què més tinc que dir ja, perquè no ho sé.
I res, espero que vos hagi agradat el vídeo. Si vos ha agradat, ja sabeu, li doneu like, aquí baix, no, és aquí, li doneu like, subscriu-vos si no estàs subscrit, evidentment. Recordeu que també tinc Instagram i Twitter, així vaig a la caixeta de descripció, teniu els enllaços per a seguir-me, i res. També tinc pàgina al Facebook, però no la gaste, perquè no m'enganyamos, no la gaste, perquè al Facebook no n'hi ha fansers ruimeliers, com a Twitter i Instagram. I res, que ens vegem la setmana que ve en un nou vídeo, i res, ala. Bueno, a vosaltres no vos veig la setmana que ve, en teoria vos veig demà, vos veig el dimarts, o demà per a comentar Veneno. Bueno, en fi, per això. Ala, adeu sacariners. Per cert, me s'oblidava dir una cosa important. Soc molt fanser de Luimelia. O sigui, per si no havia quedat clar, a tot això soc molt fanser, sí, soc fanser de Paula, soc fanser de Carol i soc fanser de tot el que engloba Luimelia. Què faré ara que no tinc el Luimelia per veure? Doncs res, aprofitaré i miraré la nova sèrie de Paula, la nova sèrie de Carol i res, quan tisquen, doncs aquí la Sofi mirarà i comentarà, perquè són nostres pequeñas del alma, perquè no m'enganyamos, i ara ja és d'aquí per arriba, ja és, anem a apoyar-les sempre en tot el que facin, si no digo, sinó que res, ala, ara sí, va, ja està bé de donar per sac, Sofia, fer el favor, ala, adeu sacariners.